La sessió, que és l'última conferència de la Universitat d'Estiu Màrius Cremat. Aquest any el tema de la universitat ha sigut els ports. Per què és important parlar dels ports? És important perquè l'essència de la navegació és sortir de la terra per tornar a la terra. I això no ho dic jo, ni ho diu l'Agustí, ho diu un escriptor. Ja sabeu que sempre recomano algun llibre. Jo crec que hi ha un petit gran llibre, que és aquest. En Josep Conrad va escriure un llibre que es diu El espejo del mar. Aquest llibre es va publicar en 1906. Aquest llibre, hi ha una traducció que és excel·lent de Javier Marías, us la recomano. El Josep Conrad comença el llibre de la següent manera. Diu, la recalada i la partida marcan el rítmico vaivén de la vida del marino y la carrera de un barco. De la tierra a la tierra es la más concisa definición del destino de un navío en este mundo. He parlat dels ports precisament perquè navegar vol dir sortir de la terra i tornar a la terra. El tema de la conferència d'avui és els centres de coordinació de salvament marítim. I el ponent és l'Agustí Martí. Jo m'he tornat un expert en la presentació de l'Agustí Martí. Agustí Martí, capità de la Marina Mercant, professor de l'Escola Nàutica i escriptor. Recentment hem presentat el magnífic llibre O magnífic Vilassar de l'Agustí Martí. No crec que sigui necessari dir res més de l'Agustí, senzillament que estic molt content que ell conclogui aquesta conferència. Moltes gràcies i té la paraula l'Agustí. Gràcies. Bé, bona tarda i va ser content també d'estar avui aquí amb tots vosaltres. Dic aquesta conferència també la comparteixo amb el meu germà Joan, encara que jo seré la persona que avui la impartiré. I tracta de la coordinació del salvament marítim perquè veiem una miqueta quin ha estat el nostre passat, l'estat actual i cap a on apunten tots els trets del futur amb el salvament marítim. El salvament marítim, tal com el coneixem nosaltres avui en dia, és una activitat, un servei, podríem dir-ne, universal, obligatori i també solidari. Però estem pensant en el salvament marítim actual. Tenim recursos, embarcacions, gent assalariada, molts punts de salvament marítim a tota Espanya, a tota Europa, a tot el món, però m'agradaria fer una miqueta de ressenya històrica per veure els antecedents. Els antecedents d'aquella gent de mar, que antigament només eren homes, homes que es dedicaven fonamentalment a la pesca i també a la marina mercant i també a la marina de guerra. Pensem que la navegació d'esbarjo, el que fem avui en dia, és una navegació pròpia pràcticament del segle XX, encara que sí que va començar a Anglaterra a finals del XIX, però realment el que coneixem avui com a navegació d'esbarjo és totalment actual. Jo sempre penso que quan miro les estadístiques al mar, quan les mirem a la facultat, sempre ens donem compte que encara som el segon ofici amb més accidents mortals de totes les professions que tenim. Realment és així, sobretot si ens fixem en la pesca. La pesca, i els pescadors, és un ofici molt antic, les embarcacions no han crescut massa i el mar és el mateix. Sí que és veritat que portem a bordo elements de protecció personal i també tenim a terra gent que es pot ajudar en cas d'una emergència. Però continuem encara estant en un dels oficis més perillosos que hi ha. El pescador no solament està treballant en aquell moment, sinó que s'ha portat l'embarcació, hi ha les onades, l'embarcació es belluga, una persona se'n va a l'aigua i quan un tripulant cau a l'aigua difícilment es pot rescatar. Això ho veurem també. Sí que m'agradaria dir una cosa molt important. Si algú pregunta, a veure, quan es va crear el salvament marítim de forma ordenada en quant seria, diguéssim, amb recursos i coordinada, doncs es va crear pràcticament a finals del segle XIX. Tornes a terra, però aquella gent que no torna a terra, sinó que passa setmanes, a vegades mesos, en ple Mediterrani o en ple Atlàntic,
És fàcil que enganxi de quan en quan alguna tempesta. I les tempestes, amb arcos de fusta, amb arcos clàssics, amb arcos antics, a vegades poden ser molt perilloses. Nosaltres, quan parlem de Catalunya, en concret, o el Mediterrani, si parlem del Mediterrani, no és un gran mar de grans accidents. Sí que hem tingut molts accidents amb embarcacions menors, amb barcos de pesca, sobretot. Avui en dia molts barcos també de d'esbarjo. Però amb naufragis en barcos grossos no ha estat una costa perillosa. Val? Molt al contrari que si ens anem al Cantàbric o a l'Atlàntic, o en algunes zones que ara veurem, allà sí que realment hi ha hagut grans naufragis, principalment per aquells temps que tenim allà, aquells corrents, aquells vents, aquells temporals, aquelles galernes. Ara sí que m'agradaria dir també tres cosetes importants. Jo et diré quatre, perquè la quarta no acostumen a dir-vos llibres amb els que ensenyem nosaltres. Val? Per què un vaixell naufraga de forma general? De forma general? El primer, tenim un cas típic, que és la gran tempesta. O sigui, un vaixell pot arribar a perdre l'estabilitat, sobretot si portem càrregues a bordo, aquestes càrregues poden córrer d'un cantó a l'altre, a vora estribor, i el barco dona la volta en molt pocs minuts. Si el barco dona la volta, estem perduts. Ni pot salvar vides, ni que es vinguin a rescatar. Pràcticament la mort és segura, a no ser que sigui una embarcació menor, i vagis a l'aigua i tinguis alguna embarcació al costat que vingui a recollir. A més a l'Atlàntic, si un barco dona la volta, està perdut. Allà, quan et vinguin a salvar, ja serà massa tard. També amb una tempesta molt grossa, el que pot passar és que el buc, el casco del vaixell, el venci la resistència d'aquest temporal i el pugui rebentar provocant una via d'aigua. Si provoca una via d'aigua, tenim el segon element important, que és l'entrada, falta de flotabilitat, i el vaixell trigarà més temps o menys temps, però s'anirà al fons. Però pot estar unes hores encara a barco flotant. La segona raó important són les col·lisions. O sigui, quan hi ha una col·lisió entre dos vaixells, una col·lisió entre un vaixell i un artefacte flotant, una col·lisió entre un vaixell i la terra, val? Cosa que passava molt antigament i que continua passant. Tenim un cas molt recent. En aquests casos, també, les persones que n'abordo, ja siguin tripulants o passatgers, tindran que evacuar el vaixell, el més segur, i també es converteixen en nàufrags, val? La tercera causa important de naufragi i la que més por ens fa a tots els marinos és això. O sigui, un foc que tu no puguis controlar. Els vaixells avui en dia, vaixells mercants, els pesquers, estan ja projectats de forma que els focs es puguin apagar de forma automàtica o semiautomàtica. Però si hi ha una explosió, en vez de ser un foc petitet que neix en un camarot, hi ha una explosió i això hi ha una gran, et desprèn una gran quantitat d'energia i el foc ja no pots fer res amb ell, aleshores ja quedes perdut, no pots fer res, l'únic és evacuar. Fixeu-vos que aquí els bots salvavides, en aquesta imatge, estan aquí, i tota la gent d'aquest barco va tenir que evacuar cap a la proa on no tenim cap bot. Potser si tenim alguna balsa i tal, però tots els elements estan aquí. La calor que es produeix aquí és terrible i aquest fum és dels que mata. La gent normalment no mora cremada, sinó que mora asfixiada. I el quart element important és aquest, val? El que no porten els llibres, que és la negligència. O sigui, de vegades, els capitans, els pilots, els oficials, els patrons, de vegades també cometem errors. Errors que poden ser molt greus, val? I de vegades un descuido, estar pendent d'uns equips en el pont i no de la proa, amb una sort de molta navegació, fa que puguis tenir un accident fatal. Sempre que hi ha un accident d'aquest tipus, hi haurà morts, val? Sempre. O sigui, ja és com els avions, quan un avió s'estrella ja ho tenim clar que la gent es morirà, doncs amb un vaixell d'aquests són tan grossos amb tanta gent que si això passa a alta mar, ja tenim que acceptar que hi haurà morts, no podrem evacuar. Això és una cosa que és així. Per tant, el que no tenen que haver són accidents amb aquest tipus de vaixells perquè estan projectats perquè en tinguin els mínims o menys possibles. No? I si aquells tenen accidents col·lectius que impliquen totes les persones del barco, o unes quantes, o la majoria normalment,
no tenim que deixar enrere aquest tipus d'accident. Ens preocupa molt, sobretot amb embarcacions petites. Penseu que amb un barco petit es belluga, estàs despistat, estàs d'esquena a la mar, no tenim que donar l'esquena al mar amb un barco petit, sempre mirant al mar, te'n vas a l'aire. En els barcos de vela que feien la ruta de les Amèriques, quan una persona queia a l'aigua, inclús si algú el veia, amb aquell crit de sempre de «Hombre a l'aigua!», molts capitans ja anaven la volta. Val? Donar la volta en un barco de veles quadres, fer tot el reviro, tota l'evolució i tornar a buscar el lloc on havia caigut aquella persona que ja no es veu, és tanta estona i tantes milles que aquella persona es dona per morta. O sigui, els capitans ja no feien ni tant se vol aquesta maniobra. Si ens cau una persona avui en dia al mig de l'Atlàntic, un tripulant nostre que cau, que no ho veiem perquè el veus, el trobes a faltar l'endemà al matí, ja no dones la volta, ni el trobaràs. Si no donaràs un avís, val? Però han passat tantes hores al mig de l'Atlàntic, aquella persona és morta. Algú d'aquí de vegades persones, amb tripulants, més alguns capitans, amb tripulants que no sabien nedar. Em sembla estrany, veritat? La gent aquí tots sabem nedar avui en dia, però fa 60 o 80 anys no nedava la gent. La gent, la platja, estava només pels pescadors i ningú s'acostava a la platja. Aleshores, una vegada sí que vaig preguntar a un pescador, no, a un tripulant, i diu, vostè, com ho és que no sabe nedar? Era de Galícia, un home gran mariner. Diu, ¿por qué? Diu, si me caigo a l'agua en medio del Atlántico, me muero rápido. Si sé nedar, l'agonia va durar hores. O sigui que tenia el seu sentit. Val? Lògicament, si una persona caia a l'aigua o hi havia un accident greu, ningú et venia a salvar. O sigui, fins al final del segle XIX no et venia a ningú a salvar-te. Sí que veurem uns exemples molt clars, que són interessants, que passaven a les costes, sobretot perquè hi havia aquesta solidaritat entre pescadors i la gent que poblava aquella embarcació, aquell poble, aquella ciutat marinera. Aquí tenim, el de la dreta és l'armilla salvavides que portaven els socorristes, després veurem com es deia aquesta fundació anglesa, que va ser la primera fundació anglesa que es va dedicar a salvar nàufrags. Val? I eren de suro, unes armilles, però les portaven només ells, els pescadors i els marinos, això no s'ho posen. Fa com un pescador li feia posar això, i diu, si jo soy aquí no em passarà res, no s'ho posaven, no, era obligat que s'ho posessin. A l'esquerra tenim l'armilla salvavides, de principi de segle, anglesa, molt semblant també a l'espanyola, que eren com unes butxaques amb suros, és la que portaven en el Titanic el dia que es va enfonsar. Eren els únics elements que tenien en els vaixells fins que van col·locar els primers bots salvavides, que va ser el segle XIX. O sigui, fins al segle XIX tenien xalupes, algun bot, però no eren salvavides, eren bots normals i corrents que hi havia a les embarcacions. No hi havia pràcticament res. I ara, ja que hi ha gent de Sant Pol, tenim aquí la platja de Sant Pol. Per què? Perquè és molt curiós, estem aquí, ja tenim el tren, estem a finals del segle XIX, i veiem com era la platja de grossa i la platja plena de barques. No hi havia cap barca d'esbarjo, ni una. Totes eren de pesca professional. I aquesta gent, igual que la gent de Vilassar, o la gent del Masnou, o d'Ells, aquesta gent quan sortien a mar, aleshores sabien més o menys l'hora que tornaven, eren gent de mar, gent experta, i de vegades es trobaven amb que el temps de tornada no era bo, no era l'ideal per entrar. I aleshores aquests pescadors s'organitzaven de forma que a la platja pogués haver una petita caseta o una caixa amb una mica de material de seguretat de salvament. Molt poca cosa. Aquesta era una de les coses que tenien, que era el famós cap de Sant Pere. Diem cap perquè l'important no és la corda, que això és una corda en català també, sinó és a l'extrem de la corda del cap, que era una gassa per encapillar a la popa de l'embarcació. Les embarcacions, com feien al temps, venien, arribaven de popa, llavors siaven enrere, amb dos o tres llocs de rems amb molta força, i quan l'embarcació ja arribava a varar-la, ja tocava la sorra, hi havia un d'aquesta gent, d'aquestes persones, que era un paler, se deien palers, més
a la gent del poble, perquè aquí sí que el capellà tocava la campana, com feia aquest mal temps, i anava tothom els que podien a la platja. Encapillaven aquesta casa a la roda de popa i amb la veu de tira, tothom tirant amunt l'embarcació, sense pals ni res, per treure aquests metres de la costa i que no quedés estampada. O sigui, el pitjor moment de la tempesta, quan hi ha tempesta, de vegades el pitjor moment és l'arribar. L'arribar a port o l'arribar a la platja, perquè és on hi ha la rompent, la barca s'atravessa, portes de vegades 700, 800 o una tonelada, de vegades de xarxa, amb barques aquestes grosses, se'n gira l'embarcació, quedes a sota i d'allà no pots sortir. I l'altra cosa important són, aquí al Mediterrani, les tempestes que hem tingut. Aquesta va ser motiu d'una xerrada, d'una conferència aquí a Vilassar, va ser la tempesta del 1911, i en aquesta tempesta sempre diem que tenen que passar desgràcies perquè hi hagin accions correctores. O sigui, té que caure d'un edifici perquè se'ls mirin tots. Té que enfonsar el Titanic perquè es posin bons salvavides per tothom. Això és el mateix. Arrel d'aquesta gran tempesta, que va ser un cas excepcional aquí de la costa nostra i del nord també del País Valencià, en el que van morir només entre el Barcelonès i el Marenda, 69 persones, i 10 eren d'aquí a Vilassar. A tot això, i de totes les crítiques que van haver, diaris, revistes de l'època, persones influents, va ser quan es va construir el port d'Arenys de Mar, que no es faria ja fins al 1917, encara que va ser, com a port de refugi. O sigui, la història del port d'Arenys de Mar és un port de refugi del Maresme. I aquí el que és important també veure que les embarcacions, aquí tenim una que és la Pinta, molt petiteta, però aquestes també anaven a navegar i eren professionals. Aquesta barca era de llista tercera, amb la seva xarxa, anaven dues persones i aquesta gent es havien trobat segurament en tràngols importants. Aquí és una de les imatges que jo les tenia oblidades, però molts de vostès la recordaran, l'any 1970. Va ser un drama aquí davant de casa nostra, entre Arenys, Blanes, però aquí davant nostra també. Es va girar una tempesta increïble, increïble, en què ni els pescadors professionals es van atrevir a sortir a ajudar amb uns que van anar a fer la regata Arenys de Mar fins a Blanes. Aquests van morir 10 persones, i van morir totes arran de la costa. Els que van anar mar endins, els que van fondejar, els que no van intentar entrar a port, aquests es van salvar tots. Els que van intentar arribar a port, les embarcacions que van atrevessades, tots els màstils van trencar, els motors, les caixes del motor, tota la cala plena d'aigua, barques parades, i van anar totes contra la platja, les roques, va ser un drama. Fixeu-vos que en aquest moment ja teníem muntat el salvament marítim que parlarem, i no es va poder fer res. I tant això, encara que tingui recursos, de vegades no pots fer res. Aquí és l'invent més important per la seguretat marítima, els fars. I encara que tots els fars que coneixem importants, des del de Montjuïc, o si ens anem a Tos, o a Calella, o ens anem cap al nord, cap al sud, tots aquests fars són entre finals del segle XIX i principi del segle XX. Vol dir que en el segle XV, XVI, XVII, XVIII no hi havia fars. Hi havia molts accidents. La gent arribava a la costa, hi havia boira, hi havia una tempesta de pluja, sondaven, a veure quina profunditat, quantes són, de quants metres tenien, i a partir d'allà cap endintre o cap a fora. Però curiosament aquest far que tenim aquí, que és la famosa Torre d'Hèrcules, si van a Galícia es té que anar a veure aquest far i pujar fins dalt, és el far més antic del món, que està en peus, que està dret. I originalment no era així, perquè hi ha hagut diverses transformacions, però és un far increïble. És del segle I fet per en els regnats de Nerón i Vespasià, a l'època de Roma. I aleshores sí que tenim els nostres. Els nostres, que els fars no són per il·luminar l'horitzó i que tinguem llum, no. Ens donen una senyal amb la qual el marino identifica aquell punt estratègic, que acostuma a ser un cap, acostuma a ser una muntanya, l'entrada d'una badia, o d'un port, com és el cas de Barcelona, i amb aquest far
podem situar-nos, ens ajuda a situar-nos, sobretot si en tenim una altra de referència, que són els fars. Aquest és el far de Recalada, de la Port de Barcelona, i que es troba al vessant sud-est de la muntanya de Montjuïc. Té forma d'hotelet, és una cosa bastant estranya. Normalment els fars tenen forma de torre quadrada, cilíndrica, cònica, troncocònica, però de forma d'hotelet, era una miqueta estrany veure'ls. Aquest és el de Palamós, que tampoc entrarem ja més detall perquè tots vostès el coneixen. I ara sí que m'aniré amb una costa complicada. Tot això és per entendre el salvament marítim actual. Passem del Mediterrani, passem a la costa de Morte, la zona de Recalada de tots els barcos del món que van, que surten, per exemple, del canal de Suez, pugen tot l'Atlàntic amunt, la costa portuguesa, i aleshores en aquest punt, molt a la vora d'aquí, a Finisterre, és quan arrumben per anar cap al nord d'Europa. Igualment els que baixen del nord d'Europa també tenen que fer aquest pas obligatori per anar a buscar després el Mediterrani i el canal de Suez. I els que veureu que és una zona extremadament agrestre, o sigui, molt complicada, i a més aquí arriben totes aquestes baixes pressions que han començat a arribar per aquí ja el mes d'agost, que arriben cada setmana, a vegades una, dues, i aquí això es complica perquè també hi ha el canvi de les corrents marines de l'Atlàntic. Es troben dos corrents importants. Això és una zona realment complexa. I la tenim aquí. Aquí a dalt tenim la Corunya, i això pràcticament va des de Malpica fins a Fisterra. Aquest tros d'aquí, aquesta curva, això és increïble. En aquest tros hi ha enfonsats més de 500 barcos grossos entre el segle XIX i segle XX. I de pesquers no en diem. Aquests que surten amb una via d'aigua per la televisió, tots són en aquesta zona. Hi ha moltes roques, hi ha mal temps, i veureu unes fotografies, perquè jo vull parlar, per entendre-ho tot, d'un sol accident, que va ser el Serpent. El Serpent és, si algú va a Galícia, per les que són de Galícia, si algú va a Galícia, sense faltar, ha d'anar a Camarinhas, o a Camelle, o a Laxe. Aquest tros de platja, justament aquí on hi ha Cabo Villano, Cabo Milán, aquí hi ha la Playa de Trece, que és on es va enfonsar el Serpent. El Serpent era un barco de guerra anglès, molt nou, i encara que el barco era molt modern, d'aquella època, però no portaven res en el pont. Portaven el sextant i els instruments de navegació bàsics, però lògicament no portaven res de cap equip radioelèctric dels que tenim avui dia o dels que teníem fa 25 anys. Aquest barco va començar a derivar perquè feia mal temps, no veien el cel, va començar a caure, i van posar la proa justament en aquest punt d'aquí, que se'n diu Cabo Milán, que hi ha la punta Boi, està a 600 metres de la platja. Aquest barco va embarrancar aquí. I aleshores és quan la gent del poble, que van veure el barco tan a la vora, és quan el capellà va tocar les campanes durant més d'una hora i tothom se'n va anar a la platja. En realitat, no es podia fer res. O sigui, la gent, comencem que ja no sabia nedar. Ni els de bordo, ni els de terra. Intentaven recollir la gent. Van recollir 172 morts. I només van salvar 3 persones. Això és una miqueta el temps equivalent aquell dia. Hi ha unes creus, això és Cabo Roncudo, si no algun dia per allà val la pena també visitar-ho, perquè és molt interessant, i això és Moixia, la famosa església de Moixia. Fixeu-vos a les onades, trenquen pràcticament l'església de Barca, i aquella pedra que balla, que ja no balla, i aleshores aquesta església va cremar fa 3 o 4 anys, va sortir a la televisió. Fixeu-vos a les temporades. O sigui, a la vora, on romp, com que hi ha roques i hi ha baixos, les onades s'aixequen a 7, 8, 9 i més metres. I això ja és molt perillós. Això és una anècdota que sempre explico, almenys a classe l'explico. Si aneu a Camarinhas, com que la gent de Camarinhas, la gent de Camelle i de Laxe van ajudar en aquest barco, l'almirantall anglès els va fer 3 regals.
Un va ser un baròmetre de mercuri que es troba incrustat en aquesta casa del port de Camarinyes. Camarinyes fan allò les puntes també de coixí, val? I està incrustat. I es pot veure, és un baròmetre de mercuri, ja porta ja molts anys allà, i surt a moltes postals, és una cosa bastant típica. El van fer des d'Anglaterra, però hi van posar els noms en castellà. Els noms en castellà. Això vol dir que és interessant que el van fer expressament, però el que va ser molt bo, és que van fer dos regals més. Una escopeta de caça pel mossèn i un rellotge d'or per l'alcalde, que no crec que hagués fet gran cosa. L'alcalde sempre dona la cara. I allà sembla ser que l'alcalde es va quedar a casa seva veient-les passar, no? Bé, cementiri dels anglesos, platja de Camelle. Aquí és on descansen les restes d'aquests marinos, que hi havia molta gent jove, i és un lloc avui dia de visita amb una platja desèrtica molt maca. I aquest és el famós far de Cabo Vilano, que està al costat, que es va, arrel d'aquest accident, allà no hi havia far, hi havia un far molt petitet, i es van dedicar a fer un far enorme, i va ser el far elèctric, diríem, més gros d'Europa, té un abast increïble. Tot això és una mica enmig de la costa catalana, enmig de la costa gallega, i ara què passa? El reste del món. Doncs els anglesos, com sempre, amb el tema marítim, ens van passar la mà per la cara. Ells en l'any 1824 van crear el que és la Royal National Lifeboat Institution. És, per ells, una fundació del més mimat que hi ha a Gran Bretanya. Del més mimat. Tampoc hi havia diners per fer-ho, però es va fer gran cosa a la subscripció popular. Perquè no solament col·locaven, per col·locar un bot en un port o a la vora d'una platja, feia falta també col·locar la caseta. Aquí vols muntar una caseta a la platja i tardes 35 anys a muntar-la, t'ho deixen. Allà, com que era una cosa de seguretat, se'n van muntar en 5 anys 400 d'obra, totes amb l'estil propi de la zona. I aquesta gent donava suport solidari, caritatiu, a tots els pescadors i marinos mercants i marinos de guerra. Com funcionava això? Funcionava que van dir, si nosaltres posem voluntaris, els voluntaris estan molt bé, per un diumenge al matí, per quan hi ha una regata, per un dissabte a la tarda, però quan això ens passa un temporal, un diumenge a les 6 de la tarda, aquí no hi ha cap voluntari. Per tant, van buscar persones que van preparar, les van formar i van crear llocs de treball que vivien de moltes ànimes caritatives, és veritat. Hi havia molts espònsors, hi havia molts mecenes que portaven diners. No els aportaven ni els pescadors ni els marinos, sinó gent que podia, i fabricants, i comerciants. I el bo d'això és que estem al 2015, i això està en peus, és de les més importants del món, junt amb el consulat americà, nord-americà. Aquests, el primer que van fer, fixeu-vos el xaleco, l'armilla que porta el socorrista i un capità de barco, el primer que van fer és fer un projecte per tenir un bot que fos un bot insubmergible, que fos un bot autoadreçable, i es va convocar entre 280 projectes, després de tenir uns bots que era el que tenien inicialment, ja va sortir aquest famós bot, el Pitching Peak. És el bot que després va sortir com a la plantilla i que durant més de 50-60 anys es va fabricar per tota Europa. Era un bot insubmergible, en aquest cas veiem ja que ells tenen ja la caseta a popa de l'embarcació, una caseta d'obra, on ja es guardava el bot sobre el seu carro
i una rampa que anava directament al mar. Aquesta rampa, fixeu-vos a la gent que hi ha agafant el que seria la corda que tenen que estirar de l'eix de les rodes i la gent que hi ha dins de l'embarcació. Si portem els rems, veurem que aquestes persones sí que hi havia alguns voluntaris, però la majoria era gent que cobrava. I això ha durat fins ara. Ells van dissenyar més tipus de bots, però aquest va durar més de 60 anys. Aquí els tenim, portaven dos pals, és el mateix bot que tenim a Calafell, el mateix bot que hi ha a Sant Feliu de Guíxols, el mateix bot que molts de vosaltres podreu veure en el Museu de Vilanova. Però n'hi havia per tot arreu. Aquí tenim ja aquest bot, però amb motor, també ja se li va acoplar motor, però sempre la caseta, una altra època, anterior, amb un bot, amb la seva caseta, això era sagrat. Això era una institució sagrada pels anglesos. Fixeu-vos, hem passat ja segles, 2015, mireu el que tenen, les embarcacions més modernes i també el mateix sistema de rampa, inclús tenen dissenyats uns sistemes amb unes orugues que poden venir a l'aigua, que entren dins de l'aigua i surten. Gent professional, gent, a més, molt ben pagada. Lògicament, ells combinen el salvament marítim de les embarcacions, el combinen perfectament amb el salvament marítim aeri. El salvament marítim aeri de Gran Bretanya no és com nosaltres, que és de la mateixa societat, sinó que pertany al Coast Guard. Coast Guard, en aquest cas, anglès, britànic, no nord-americà. I aquí les famoses estacions actuals, que no sempre estan a port. Això és rapidíssim, puja la gent, que els avisen que estan en un radi de pocs quilòmetres, pugen i surten d'aquí ja amb el motor engegat. També us diré que d'aquelles 400 casetes d'obra que es van fer a la costa, es conserven quasi totes, no com aquí, que les han desfet. Han desfet l'Almadrava, l'edifici de l'Almadrava, perquè era lleig, perquè tenia ja 150 anys, han desfet tot. Allà tot es guarda, com a mostra un botó. De vegades el port o la zona ha crescut, s'ha reomplert, però han guardat aquella de l'aigua station, per records, per botiga, però ja la tenen. Tot això es guarda. I ara entrem a nosaltres. Nosaltres, o ells, els que van fer-ho, perquè estem parlant de 1880, hem passat quasi 50 anys, hi ha un senyor que es diu Martín Ferreiro, com la meva filla, mira. Martín Ferreiro. I aquest senyor va ser el cap, el responsable, ell treballava al Ministeri de Foment, abans hi havia el Ministeri de Foment, també com ara, que és on es refereixen, i en aquest ministeri ell treballava al Departament d'Hidrografia. No era marino, però coneixia bé els problemes de la gent de mar. Ho coneixia també que se va anar a Anglaterra i va anar a copiar el que havien fet els anglesos. Ho va copiar-ho quasi tot, cosa ben feta. Una cosa que està ben feta, no cal inventar de noves, es copien i es milloren. Un problema que van tenir és que aquest senyor ja va sortir d'aquí amb diners, malament. I van arribar a Espanya amb 13 bots salvavides com aquests que hem vist. I ara em descol·loco. Tornem a començar la casa per la taulada. Doncs un el deixarem al port de Barcelona, l'altre al port de Tarragona i la resta a diferents ports d'Espanya. Encara no hi havia casetes, això va venir després. El de port de Barcelona es va passar anys en un magatzem. I el portarà, a no ser algun voluntari que el quiera llevar, res, ningú, allà es queda, així va passar. Madrid era el centre, hi havia la gran seu, una seu important, on des d'allà rebien diners perquè això tampoc era gratuït i van rebre diners de bastanta gent. Fonamentalment, si us fixem en aquesta postal original d'època, justament aquesta d'això, no sé el que em dava res a contreure, és un barco de la companyia transatlàntica. I aquest de la companyia transatlàntica, anem així, posem les ulleres, veieu que posa companyia transatlàntica,
van ser els grans mecenes de aquesta Societat Espanyola de Salvamento de Náufragos. Era també una institució benèfica i que tenia com a objectiu salvar els nàufrags de les costes. El principal, l'objectiu bàsic, però no únic, d'una fundació de Salvament o Societat Salvamento és salvar les vides humanes a la mar. A partir d'aquí, salvarem també embarcacions, intentarem que no hi hagi contaminacions, que també forma part dels objectius. Però en aquella època no es parlava de medi ambient, tot eren les persones. Lògicament sí que tenien els seus butlletins, les seves medalles d'or, plata i bronzo per poder lliurar a les persones que havien fet algun tipus de salvament, i aleshores van començar a formar-se el que s'anomenen juntes locals. Eren juntes locals. Amb autorització de Madrid, si hi havia un poble que perquè tenia barcos de pesca i els pescadors, sempre els pescadors tenien poca veu i vot, però si hi havia persones influents, un perquè era mig polític que tal, de Madrid no sé què, l'altre perquè era el jutge tal, aquelles persones que eren influents eren les que feien que es pogués muntar una instal·lació que era la caseta, el bot i els elements necessaris perquè això funcionés. I així es van anar muntant a diferents llocs d'Espanya, i de Catalunya concretament uns quants, les casetes. No totes les casetes van tenir bot, perquè el bot significava tenir voluntaris. Val? Tot això aquí es va formar amb voluntaris, o sigui, ningú cobrava res. Com va haver el famós naufragi del 1911, que les embarcacions que sortien de tota la costa, de Pineda, Sant Pol, de Masnou, anaven a parar a Barcelona, a Cantunis, creu quin recorregut, i quedaven allà girades, el bot que es deia Martín Ferreiro, el bot que hi havia a Barcelona, clar, poca cosa va poder fer, perquè el patró del bot, que no era assalariat, va tenir que anar a la Barceloneta a contratar tripulants per sortir. O sigui, pagant, perquè si no, no sortia ningú. Això va tenir feina perquè la mar era molt, molt brava. I aleshores, el fet de que tot això s'anés en orris, que només durés 50 anys i desapareixés, va ser perquè no es podia mantindre, perquè no hi havia tripulants preparats, no hi havia professionals al voltant d'aquestes embarcacions. El gran invent espanyol va ser aquest coet Lanzacabos, que jo, la veritat, si això d'arribar amb un barco com aquest, ho veig tan negre que ho veig complicat, però hi havia experts en llançar coets que anessin, travessessin entre els mascles d'un vaixell, que quedava mig enredat, i era la forma de poder muntar una mena com de tirolina, un andarivel, o una canasta, una cistella, amb una persona dintre per poder punt per un. Això devia ser també terrible. Moltes casetes, com la de Sant Pol, tenien el llançacoets i tenien també un sistema per poder muntar això en els barcos, al cap de Sant Pere i poca cosa més. I començarem ja per Sant Feliu de Guíxols. Sant Feliu va ser una de les filials de Madrid i en aquest cas va ser de les primeres també, aquest senyor va anar a veure-ho a Madrid, a Londres, i us fixeu en les casetes, té un estil ja com les d'angleses, un toque menesmeny, però la van posar tan alta, que per baixar el bot se les veien i se les desitjaven. Però bueno, avui en dia és una caseta que és de les que s'ha conservat, que es pot visitar, i que dins d'aquesta caseta també s'hi ha muntat també el Museu del Bot de Salvament. Aquest edifici serveix al Salvament. És molt maco. I dins hi ha aquest bot, que també és un bot d'aquests mateixos que tenia abans, en aquest cas es diu el bot de salvament Miquel Boera, amb el seu carro parador i tot el bordat i els elements característics que feien anar aquest bot. Val? Aquí és el dia que la van entrar, perquè també està restaurat i està a l'interior. Aquest bot no navega, s'ha pensat perquè el puguem gaudir, diguéssim, mirant que li prou. Lògicament té tots els materials. I l'altre, el Víctor Roques, molt conegut, molts aquí també l'han vist,
quan va veure la darrera vegada estava en mal estat, s'ha arreglat, s'ha restaurat. També estava fet per el Miquel Corbeto. El Miquel Corbeto va ser el que es va, d'alguna forma, va agafar la forma de fer aquests bots com els anglesos, o sigui, els feia iguals. I aquest ha estat una persona que havia treballat amb les drassanes Cardona. Cardona era els que havien fet antigament totes les antigues golondrines, els que havien fet també la Santa Maria aquella que hi havia al port de Barcelona i les Santa Maries que van anar també a Venezuela i també a Chicago. Aleshores, aquest home feia aquest tipus d'embarcacions, són unes embarcacions molt característiques perquè estaven fetes amb un doble folre, vale? De forma en diagonal, folre en diagonal, en el centre teníem com una lona impermeable i la distingien totes perquè a proa i a popa disposaven d'aquest el domo, que és aquesta mena de caixa, però a popa i sota de les bancades, unes caixes plenes d'aire. Això fa que el bot sigui insubmergible. Li porta unes plomades que fa que el bot pugui ser autodrissable. Val? I això, aquests bots estaven preparats també amb la seva caseta per poder sortir. Aquí el tenim. I el més conegut per nosaltres, a més avui tenim aquí la presència de persones de Calafell que ens honren la seva visita, i tenim el bot de Calafell. Aquest bot de Calafell es va començar a parlar el 1905 de construir-ne un pels pescadors de Calafell, perquè era una zona que fins molt extensa on no hi havia cap element d'aquesta mena. I aquest bot té 10 metres, i 15 centímetres d'eslora i 2,5 metres de mànega, d'amplada. Un metre de frontal i porta 5 rems per costat. O sigui que van, cada rem és una persona, més el patró que porta els guardins, que són, aquí no es va notar, però després ho veuran. Aquest bot, en realitat, encara que el 1905 es comencés a parlar d'ell, no es va fer construir o beneir, en tot cas, fins al 1920, i porta oficialment el nom de Francisco Gorostidi, que aquest home va ser un advocat, senador i president de la Comissió Executiva de la Societat de Nàufrags, i va ser una persona que va lluitar molt perquè el bot anés, es fes i anés a parar a Calafell per ajudar a salvar la gent d'allà. Això és una imatge de Vilassar aquest estiu, i això vol dir que aquest bot és un bot que coneixem, que navega i a més que demostra, fa les seves demostracions com volca. Aquí tenim una fotografia molt maca feta aquí davant de Vilassar, on podem observar com la gent a bordo, inclús en tripulants de Vilassar, estan donant la volta al bot davant de molta gent. I aquí tenim ja altres exemples, com pot ser la Torre d'Embarra, on disposaven de caseta amb un bot més petitet. Clar, això volia diners, tenien que pagar, i de vegades hi havia anys que la cosa no anava bé. Si tenies que gastar més de 1.000 pessetes dels anys 30, 40, d'abans de la guerra, tenies que demanar permís a Madrid per gastar tots els diners, perquè els diners no te'ls donaven de Madrid, sinó que els recollies tu, de la gent que coneixies. I al cap d'uns anys, al cap d'uns 50 anys va passar una cosa molt curiosa, després dels anys 50-60, en què tot això va quedar parat. O sigui, aquesta fundació o societat va desaparèixer del mapa. Va desaparèixer de tal forma que els marinos van quedar sense ningú que els pogués ajudar. I aquí és quan ja va aparèixer una altra vegada l'Armada, una empresa estatal que era Remolques Marítimos, i la Creu Roja. La Creu Roja, sempre amb voluntaris, sobretot dedicada a accidents d'embarcacions lleugeres o de pesca, però a la vora de la costa. I aquí teníem aquests bots que eren de 21 metres, molt mariners, còpia d'un model francès, i que encara podem veure un al port d'Arenys de Mar, que crec que serà motiu de restauració. Un de molt semblant, és d'una generació, em sembla, posterior. I aquí les típiques inflables, on els pobles de Com Vilassar, i gràcies a persones com en Rafael Ortega, persones que de forma totalment altruista es dedicaven
els caps de setmana i entre setmana a fer el seguiment amb aquestes embarcacions, inclús més una vegada tenien que pagar, m'imagino, la benzina de la seva butxaca perquè la cosa estava complicada. I aquí ja tenim les embarcacions ja modernes de la Creu Roja, que són també voluntaris i que podem gaudir avui dia amb molts ports i amb moltes platges. Bé, només dir que, això no cal que ho llegeixi, només dir que el que és la península Ibèrica, si li restem la part de Portugal i li sumem les illes, Balears i Canàries, sumen un total de 7.880 quilòmetres. I aleshores tot això, en aquell moment, no teníem pràcticament res, hi ha molt poques embarcacions, però en l'any 79 Espanya va assignar a la ciutat d'Hamburg, va signar el conveni internacional de recerca i salvament, el SAR 79, és molt conegut. I aleshores es va començar a tenir que posar les piles. En realitat no es va poder posar les piles del tot, i va haver de llogar embarcacions, contractar marinos mercants que no estaven preparats per fer salvament, deixant falta una formació, una preparació, i no va ser fins a l'any 92 en què va començar ja a treballar el que tots coneixem com a salvament marítim o SACEMAR. Ja és una empresa de l'Estat on ja té bastantes embarcacions, té 4 vaixells grossos polivalents, té 10 remolcadors grossos, 4 guardamars i 55 que se'n diuen salvamares, que ara els veurem perquè la reconeixem, la reconeixeu quan les veieu a la platja o en algun port, a part també dels mitjans aèris. Salvament Marítim va començar a entrar a treballar l'any 93 i va fer una de les inversions més grosses que va fer Espanya en tota la seva història, muntant Salvament Marítim en poc temps. Van venir molts diners dels fons europeus, llavors hi havia diners, i es va muntar, jo diria una miqueta, a lo grande. Tan a lo grande, que avui en dia per apagar això hi ha problemes i inconvenients. Aquí tenim 1.500 treballadors i que estan alerta les 24 hores del dia per donar resposta a qualsevol emergència. Això està organitzat perquè en aquests centres de control, per exemple a Barcelona, Tarragona, Castelló, València, donin cobertura a tota la costa nostra. Aquest és el centre coordinador, que s'ha d'on està? A Madrid, allà coordinen tots els barcos, tot coordinen tot, i a partir d'aquí tenim els centres locals, com pot ser el centre de Barcelona, que està a l'edifici de Capitania Marítima, i la torre de control. Aquesta torre de control és molt maca, està molt ben feta, però té un petit inconvenient, que està molt lluny del mar. Si jo monto una torre de control, la muntaré arran d'aire. Per què? Perquè la gent, aquí hi ha els dormitoris, els camarots, la gent de les llanxes, de la gent que està al mar també, dormen aquí. Aleshores, està un pèl endins i podria estar una miqueta més cap a l'hora. Això és tot el que tenim avui en dia de centre de salvament. Tenim 20 centres coordinadors, el de Barcelona és important, Barcelona, Tarragona, Castelló, València, Cartagena, n'han fet tota la costa. També tenim les embarcacions, els guardamares, salvamares, 11 helicòpters, tots molt moderns, i 3 avions. Aquests són els salvamars, són els que estan treballant sempre a la vora de la costa, quan hi ha un accident marítim d'una embarcació que s'ha perdut, un passer que té un problema. Ells van molt ràpids perquè van a 30 nusos de velocitat, entre uns 23 quilòmetres, 24 quilòmetres per hora, van a molta velocitat, i aquests són els primers a arribar i la gent està entrenant. Tots són d'alumini i són gent que fan contínuament exercicis. Tenim en compte que aquesta gent no hi ha emergències cada dia, però han d'estar preparats per quan hi hagi una. Si el dia que n'hi ha una no saben fer-ho, doncs malament tota la inversió que fem. Aquests són els guardamares, que són embarcacions ja més grosses, per ja fer una autonomia de 1.000 milles, però aquests tranquil·lament travessen per travessar el Mediterrà, són si hi ha un barco mig del Mediterrà que ha fet la ruta
de Balears, d'un problema que ha parat, qualsevol cosa, són els que anirien en principi a ajudar-los. I són molt moderns també, d'alumini. Aquests són els remolcadors, i ja per operacions més grosses, tipus Prestige, barcos grossos, i a més també tenen ja sistemes per recollir els contaminants marins, el petroli, el fuel, perquè els productes poden caure a l'aigua en una col·lisió. I aquests són els vaixells polivalents, que són vaixells molt grossos i que poden fer també una mica de tot. Fins i tot pot aterrar un petit helicòpter, poden fer d'hospital, amb metges, els porten al metge, etc. etc. I aquests estan distribuïts a diferents llocs d'Espanya, això és de l'Estat. Aquest a vegades el Donin de venir aquí a Barcelona i que el visitem. Són barcos ja d'última generació. I lògicament els helicòpters. O sigui, els helicòpters i els avions treballen una mica en parell. Els avions són els que van a veure si amb el seu vol rasant veuen el barco que està cremant, donen les coordenades, en funció d'on estigui, envien les notícies, la informació a Madrid, i Madrid és el que ordena que vagi una embarcació o vagi un helicòpter. Val? I aquests helicòpters són hi ha els Helimer, que són aquests més grossos, i els Sikorsky, que són ara els més moderns. Aquest és el Sikorsky, és el que normalment fem aquí a Barcelona, i els fan pràctiques, els fan amb aquests. I aquí, simulacres, una miqueta perquè veieu, aquest és el Sant Ramon, que l'hem utilitzat ja, o ens han demanat ja més d'una vegada, crec dues, per fer exercicis de desembarcar o embarcar ferits. La primera vegada va fer una persona i la segona vegada van fer un moninot, que ho veieu, les onades que provoca també l'helicòpter, i es tracta que aquesta gent pugui fer pràctiques que són obligatòries. Aquests serveis de salvament marítim estan fent pràctiques constantment, i les tenen que justificar. Vale? També perquè, si no, tindrien un toque de casa de Brussel·la, que això ho controlen des d'allà. I aquest és el sistema que tenim muntat avui dia. És veritat que està considerat, no pels espanyols, sinó per gent de fora, com un dels principals i millors que hi ha en el món. Vale? I lluitar això contra els anglesos, contra els francesos, contra els americans, deu costar molt. Però també direm que fora d'Europa i dels Estats Units hi ha molts països que tenen muntat un mínim. Aquests tenen a buscar, si ho permet el temps meteorològic, perquè a vegades els avions o els helicòpters que poden sortir, i les embarcacions grosses, si fa mal temps, surten. Vale? I no deixen, intenten fer tot el possible per rescatar-la. Bé, ja anirem acabant. Això és un exercici fet aquí amb voluntari, que és d'aquí 24 hores amb aquesta balsa. I en aquesta balsa era comprovar quantes persones eren, Josep? No recordo, 10. 10 persones amb una balsa 24 hores a la mar. El que passa que les balses acostumen a portar aigua i menjar, i nosaltres vam decidir treure-los l'aigua i el menjar, una mica més pèl a tots, allà amb les creus allà al pati de la facultat. Aleshores, era un exercici, i per què vam fer això? Perquè totes les instruccions dels RAIS, les bases de la vida, com aquesta, diuen que durant les primeres 24 hores les persones que estan en aquella embarcació no tenen que consumir cap aliment, ni aigua ni menjar, 24 hores. Aleshores ja vindrà el moment en què tindrem que racionar, perquè està comprovat que una balsa salvavides avui dia és fàcilment detectable. O sigui, una cosa és que detectin ràpid, l'altra que vinguin a recollir ràpid. Al mig de l'Atlàntic trigarien uns dies en recollir-te, hem de coordinar amb vaixells que hi hagin a la vora que vinguin a buscar, però amb els avions et poden veure ràpid. Sobretot si portes una ràdio balisa també. I aleshores aquí es tractava de veure, comprovar el comportament humà. Què passava? 9 nois i una noia, 24 hores, al sol, amb una carabinada de por, al migdia, tota la nit, algú que va voler ja marxar, al final la gent, els companys, van dir no, queda't aquí, aguanta, i va aguantar. La primera pregunta que els vam fer, després de veure una cerveseta,
que se la mereixien, o dues, era si ho tornarien a repetir. I primer tots van dir que no, que no ho facin uns altres. Però aquest esperit de solidaritat que van tenir, el conviure durant tantes hores junts, després a canviar unes horetes, que havien dutxat i estaven relaxats, un va començar a dir, jo ho tornaria a fer si els que venien amb mi eren aquests mateixos, els que vinguessin amb mi fossin aquests mateixos. Val? Així que això va ser ja un indicador important. Dir que Salvament Marítim està per ajudar-se, vale? És la seva funció i la fan, i dir també que a la mar cal molta precaució, molta prudència. Hi ha molta gent que surt a navegar, sobretot amb embarcacions petites, amb pocs coneixements, de vegades surten companys i amics que no naveguen mai i aquell dia no tindrien que sortir perquè fa mal temps, però surten. És millor sortir un altre dia i quedar-te a casa. És important repartir-se les guàrdies de navegació nocturnes, vale? I sentar ben clar el que ha de fer cada un d'ells. Vale? I és important sempre mirar al voltant. Si una veu clar el que té, preguntar al costat, i si no, també portar sempre un equip de ràdio, un VHF, per poder parlar pel canal 16 en un barco i et puguis trobar de nit. Hi ha les principals normes d'actuació, diríem senzilles, estan publicades per Salvament Marítim a la seva pàgina web i són les de sentit comú, i no vas a trobar allà coses estranyes. Són realment les coses que hauria de fer una persona en cas de trobar-se amb algun problema, amb algun incident. El mar n'està ple de marins, molts, molts. Diu que aquest senyor era un filòsof grec i va preguntar, quins són més, els vius o els morts? I ell va respondre, els de la Ganja, quin grup es compteu? Que és el que faria en amunt o avall, abans. Doncs bé, moltes gràcies i m'agradaria dedicar aquesta petita conferència a totes les persones que es dediquen a salvar vides.